se sent més bé. Bé, benvinguts a tots. També hi ha membres del patronat, també tinc el president del Consell Comarcal, no sé si m'ho s'ha amagat, per allà darrere. Llavors, no, deixem-los a saludar a tots, perquè després m'han descuidat sempre. Gràcies per venir en aquesta exposició. Ara, abans d'entrar, comentàvem, no sé, vaig a parlar al principi i al final, jo no sé com vaig a parlar més. Bueno, parlaré ara i al final direm adéu i ja està. No, aquí hem vingut a presentar amb bastant de llibres i he fet tots els papers. He vingut aquí de, com a periodista, com a fotògraf, com a escoltar, com a presentar. De totes les vegades que he vingut, jo crec que aquest llibre que tenim aquí sobre la taula, el llibre que avui presentem, és un dels més curiosos que he trobat, no? Perquè a vegades parlen d'una faceta de Pla, no? L'últim que van presentant aquí, suposo que devia ser l'últim dels Valls, de les seves estades a Figueres, en el motel Empordà, no? Però tots vosaltres que coneixeu Pla, el que ha fet l'autora d'aquest llibre, la Mariona, que és rebuscar a tot el que ha fet Pla per parlar dels artistes d'aquesta època, del 13 fins al 25, és extraordinari. És extraordinari, no? Perquè no solament els llibres, perquè dius, bueno, m'ha agafat els llibres i se'ls ha llegit tot, que Déu-n'hi-do. No. És que hi ha els llibres, hi ha les cartes del seu germà, perquè alguns d'aquests artistes compartien amistat amb el seu germà. És una feina bestial, no? Jo deixaré amb ella que parli més. Jo primer agrair, no? Perquè, bueno, jo suposo, bueno, ha donat per molt, però vull dir que també dona per això i si seguim amb això, Anna, el futur dels llibres de Pla és infinit, no? Perquè poden agafar qualsevol tema i buscar que en Pla n'hagi parlat. Vale? Però, i aquí es parla sobretot d'aquesta primera època de Pla i de la seva admiració amb una sèrie d'artistes i de pintors, no? I poder ser aquesta certa fascinació de Pla amb els artistes, i depèn de quins artistes, perquè entenc jo que Miró no gaire, Picasso, així, Miró, no gaire, no? Però sí que anava en aquell artista que li transmetia sentiments, no? Llum, color, el paisatge que ell veia hi havia l'olor, però suposo que també, o sigui, que són aquests sentiments que amb ell el despertava el paisatge, val? I que també li despertava com veia una obra d'aquests artistes, no? Siguin d'aquí o sobretot d'aquesta època a París i que el trobava. I París també li agradava molt, però torna al paisatge. Hi ha un moment que diu que ha trobat l'ànima quan ha tornat a trobar el seu paisatge. Eh? I, ostres, dius això, és una de les, sobretot de Sunyer, no? Vull dir que troba l'ànima quan troba el paisatge. Aquesta admiració de Pla i en tots aquests artistes, i sobretot pel paisatge, i llavors els agafava i els portava a casa, no? Vull dir, que els aporta a Calella i els aporta a Sant Sebastià, no? Jo, deixeu-me, i acabo, perquè jo no sóc qui és de... Sobre, per exemple, Mercader em parla de la naturalitat i la simplicitat, que és el que ell buscava en el llenguatge. I que llavors, en aquest llenguatge, ell intentava buscar-hi les paraules que estigués més bé. Jo m'he quedat amb un en què parla del paisatge... en què el paisatge que mastega boira. Ostres, jo he trobat aquestes frases genials que te'ls apuntes, no? Ara bé, no estic tant a l'escola, però almenys a l'escola intentava buscar frases d'aquestes i passar-les als nens per saber que és una metàfora. I jo explicava als nens com havien de fer metàfores, explicava, clar, ostres, el paisatge que mastega boires és extraordinari, no? I a partir d'aquí que els nanos fessin alguna cosa. Doncs aquest llibre no mastega boira, però sí que demostra i sí que et fa veure, sí que t'hi posa una llum a una gran feina, a la qual agraeixo doncs, que s'hagi fet, i una obra més a Pla, d'aquest que la posarem, evidentment, en el llibre dels imprescindibles de Pla. O sigui que t'avui agrair molt doncs, aquesta feina. I ara sí que parlar del llibre, ben parlat, dono la paraula a l'Anna, que és qui entén de la matèria. Molt bé, moltes gràcies. Alcalde, Mariona, col·laboradors i amics, bona tarda a tothom.
Abans de res, vull agrair la vostra assistència i compromís en aquest acte d'inauguració de l'exposició temporal de la Fundació Josep Pla d'enguany. De Palafrugell a París, 1913-1925, Josep Pla i els artistes, una mirada literària. El títol és llarg, com podeu veure, amb la intenció de ser aclaridor pel que fa a l'abast temporal i geogràfic del projecte. Per mi és un goig participar en aquesta presentació, com ho ha estat treballar amb la Mariona, l'equip de la Fundació, la Marta i la Mireia, els voluntaris, la Iolanda i en Jordi, els nostres proveïdors habituals, els lampistes, els fusters, els pintors, els retolistes, la impremta i amb en Carles Fargas, dissenyador gràfic del catàleg i de l'exposició. Tots ells, us he de dir, que han fet molt bona feina i els vull agrair públicament. Malgrat la pandèmia que ens ha obligat, com a tothom, desgraciadament, a canviar la manera de treballar, hem pogut dur a terme aquest projecte gràcies a la implicació de les institucions públiques i privades. Per tant, són les institucions que ens donen suport, l'Ajuntament, la Generalitat, la Diputació, el Consell Comarcal, la Fundació La Caixa. Un altre agraïment molt important també per a totes elles. L'any 2006 vaig conèixer la Mariona Seguranyes, historiadora de l'art i experta comissari d'exposicions, premiada i reconeguda en diverses ocasions recentment. Fa 15 anys, deia, la Mariona va comissariar un gran projecte a Palafrugell sobre els pintors de paisatges que s'havien inspirat en el Baix Empordà, una visió artística de l'empordanet, em vam dir en aquell moment. I per la Fundació, dins aquest mateix projecte, va preparar una exposició exquisida amb el seu catàleg corresponent que vam titular Josep Pla i els pintors, la construcció del paisatge empordanès. Per tant, ja veieu que la relació ve de lluny i que a més és una matèria, la que presentem avui, doncs que la Mariona ja fa temps que hi va començar a treballar. En aquesta ocasió, la investigació de la Mariona Seguranyes ressegueix la trajectòria de l'escriptor de 1913 a 1925 a Palafrugell, Barcelona i París. A Palafrugell, Pla viu la descoberta de l'art i els artistes de ben jove, a 16 anys, el 1913, quan Joan Baptista Coromina de la Bisbal arriba a Palafrugell per dirigir l'Escola d'Arts i Oficis i s'incorpora a la colla d'amics que es troben al cafè. Per tant, aquesta seria l'arrencada i d'aquesta etapa podreu veure a l'exposició una obra de Coromines, el gran Francesc Gimeno, que és importantíssim pel que suposa de font d'inspiració per tota aquesta colla d'artistes i pel propi Pla com a escriptor, d'Ignasi de Genover també i de Lluís Medí. Llavors, a Barcelona i París seran les ciutats on Pla creix i fa amics. Coneix el grup d'artistes que es relacionen amb la penya de Joaquim Borralleres a l'Ateneu Barcelonès i els que viuen o fan estades a la capital de França. A l'exposició hi podeu veure obres de molts d'aquests amics, entre ells l'Enric Casanovas, en Lluís Mercader, en Domènec Carles, l'Enric Cristòfol Ricard, en Marià Espinal, en Joaquim Sunyer, Manolo Hugué, Josep Dunyach, Pere Pruna, Pere Inglada i Joaquim Claret. La selecció que ha fet la comissària d'una peça de cadascun d'aquests artistes explicita també, evidentment, la tria estètica de Pla en el seu moment, que després la Mariona ens explicarà amb més detall. També hi trobareu l'exposició i el catàleg, cada vegada que dic exposició també vull dir catàleg. Hi trobareu una mostra de la correspondència poc coneguda i en algun cas inèdita entre els artistes i l'escriptor, com ara cartes que es va intercanviar amb Rafael Masó, amb Joaquim Sunyer, amb Pere Inglada, amb Domènec Carles, amb Enric Cristòfol Ricard, amb Manuel Humbert, Manolo Hugué, Josep Maria de Sagarra, Francesc Pujols, Josep Dalmau, entre d'altres. Molta d'aquesta correspondència és una correspondència que tenim dipositada en el nostre centre de documentació i que és una donació de la família Pla, de Frankel Pla,
i que ha servit de base per la investigació que ha pogut fer la Mariona. Tal com es, una altra font d'informació, perdó, una altra font d'informació important que ha utilitzat la Mariona han estat els articles i publicacions de Pla escrits entre 1916 i 1925, que se centren, evidentment, en els artistes catalans. Aquests primers textos que de jove doncs, Josep Pla va començar a publicar i a escriure, seran després, o són els embrions del que més tard seran uns textos més llargs i que es publica en els volums dels retrats de Passaport o dels Homenots, els que dedica específicament a cadascun dels artistes. Tal com explica la Mariona Seguranyes, l'obra de Pla és una font inesgotable de dades, anècdotes i històries explicades sempre, sempre des de la seva subjectivitat i des d'una mirada literària. Això és una cosa que ens repetim sovint, és una mirada literària, no és un notari, no és ningú que certifiqui la realitat, sinó que des de la literatura explica subjectivament la realitat. La seva visió conservadora en matèria estètica és fruit d'un moment històric i un entorn molt concret. Bé, no m'allargo més, us recomano que visiteu l'exposició, que la visiteu a poc, que us atureu a llegir les cartes, les postals i sobretot els destacats que ha anat triant la Mariona de totes les publicacions per anar seguint el fil d'aquesta elaboració de tria estètica que fa Josep Pla i també, evidentment, que us llegiu el catàleg amb molt deteniment. Estic segura que us agradarà. Reitero els agraïments que he fet al principi i res, simplement passo la paraula a la Mariona Seguranyes, historiadora de l'art i doctora en humanitats, que ens parlarà amb més detall de tot això que jo simplement us he esbossat. Endavant. Bé. Moltes gràcies, alcalde, moltes gràcies, directora de la Fundació Josep Pla, per aquesta presentació. A mi em fa molt feliç estar avui a Palafrugell. M'he fet aquest projecte plegats perquè jo ja havia treballat aquí, com molt bé ha recordat Anna, entre el 2000, bueno, aquell projecte de la visió artística de l'Empordanet, que van ser 3 anys de recerca i d'investigació, i em porta molt bons records la gent de l'Empordanet i la gent de Palafrugell, o sigui que per mi és un goig treballar, he treballat també amb el vostre equip, fantàstic, i ha sigut un projecte, doncs bé, al mig de totes les inclemències de la pandèmia, no? Però amb una resiliència, dic, la gent de la cultura som resilients, El nostre gran agraïment a tots els col·leccionistes que ens han prestat les obres, sense ells això no hagués estat possible, Que molts d'ells els tenim avui aquí a la sala. I aquí, doncs, una mica, el projecte aquest es va iniciar, bueno, amb una primera conversa que vam tenir sobre Gimeno, que ara ho recordàvem abans d'entrar, no? Fa un parell d'anys, i de seguida jo vaig dir, no, Gimeno sol no pot ser, clar, Gimeno és el clic que fa despertar a Pla, un Pla adolescent, a l'any 16 i 17, a través de les obres, de les teles del Francesc Gimeno, ell té la visió del paisatge de l'Empordà, de l'Empordanet. I fa 2 articles al Baix Empordà l'any 17, que el que li fa a Gimeno és tenir aquesta visió estètica del que és el paisatge, que al final acabarà sent el motor de la seva obra literària. Per tant, aquest descobriment és molt important, aquest clic és molt important. Però vaig dir, bueno, quan un llegeix els Homenots, els retrats de Passaport, moltes vegades et preguntes, bueno, realment això va passar així? Realment el Joan Miró era tan tímid, I li fa una caricatura, no?, que se'n riu, evidentment, amb aquell cinisme propi tan planià, o bé quan relata, doncs, qualsevol cosa de tots aquests artistes, et planteges realment la història com va anar, perquè, clar, d'aquí ve el subtítol, no? Una mirada literària. És que, clar, és un escriptor, fa literatura. I llavors van dir, bueno, doncs el que hem de fer aquí és reconstruir realment en quin moment va coneixent a tots aquests artistes i també entendrem la seva visió estètica, que és molt important, perquè, clar, ell té mentalment un cànon estètic, perquè, per exemple, se'n riu del cubisme, de les avantguardes, en fa mofa,
i en canvi només encaixa un tipus de pintura del realisme. D'on sorgeix tot això? Doncs bé, aquí ens hi vam posar i l'exposició, i en el catàleg trobareu que hi ha un primer àmbit que és Palafrugell, el primer de tot és Gimeno, com hem dit, aquests dos articles que us comentava, i us en llegiré només un petit paràgraf, diu, hi ha una idea central en el paisatge empordanès de la plana, la sensualitat. Hi ha una idea central en el paisatge empordanès del mar, la llum reverberant sobre un tros de món fets a cops de puny de gegant. De faïssó que el color és aquí, fre de la fortitud. D'aquí sorgeix aquesta femenitat de les platges de Begur posades al vell mig de la Costa Brava. En aquest respecte hi ha una assimilació tan completa en aquestes teles que per car que es cridin l'obra de l'artista i la natura pintada, total afinitat a l'activa. Està molt clar que per Pla la pintura de Gimeno era paisatge en estat pur i li va fer entendre un concepte de paisatge. I Pla descobreix això amb un seu amic, que és el Joan Baptista Coromina, que ell mateix explica que és el primer artista que ell va conèixer. I és amb la primera persona amb la que manté converses sobre art. Això és molt important, un adolescent, Josep Pla. En la zona de l'Empordà de Palafrugell trobareu el Lluís Madí, que era l'ajudant del Joan Baptista Coromina. Coromina el porta en el Rafael Masó, perquè el Joan Baptista Coromina era el ceramista del Rafael Masó, li feia tota la ceràmica per als seus edificis. I trobareu una nota de Pla dirigida al Rafael Masó, presentant-se i felicitant-li el sant. Llavors, per tant, tenim una sensibilitat del Pla cap a aquest entorn noucentista, de la feina ben feta, d'aquesta mirada a la natura, d'aquesta recerca de les arrels clàssiques, en certa manera. I llavors tenim un altre personatge, que és el Lluís Madí, que acabarà sent també director de l'Escola Menor d'Arts i Oficis de Palafrugell i inicia el seu camí cap a la pintura. I llavors hi ha l'Ignasi Genover. L'Ignasi Genover treballava en la fàbrica de suro d'aquí a Palafrugell, del Miquel Ibinque, i en canvi ell plasmava els paisatges del voltant de la costa de Palafrugell amb una estètica postimpressionista. Allò Pla l'interessa molt. Per què? Perquè Pla ha estat a París i ha conegut tota la pintura impressionista que li té una gran admiració. I bateja Genover com el pintor natural. Malauradament ve la Guerra Civil i Genover ha de marxar per cames i exiliar-se per qüestions polítiques. I llavors a la següent sala ja entrarem amb la relació que té Pla, l'altre escenari és Barcelona, l'entorn de la penya d'en Joaquim Borralleres, on ell coneix allà tota una sèrie d'artistes que acabaran siguent l'embrió de posteriors retrats de passaport i els homenots. Un d'ells serà l'Enric Casanovas, l'escultor. L'Enric Casanovas és precisament a qui li dedica un dels seus primers escrits, que li publica la plaqueta, l'any 20, i una mica d'on sorgeix aquesta plaqueta de l'any 20. Doncs bé, a darrere hi ha un rerefons que Pla publica tres articles en el diari El Figaro de Madrid, on el que ell està explicant és el cànon del noucentisme. El seu entorn cultural d'aquell moment és l'Alexandre Plana i el Josep Maria Junoy. I són els articles més dogmàtics on parla del concepte de la raça, on té a veure amb tot el concepte estètic del Jean Moreas i del Partit Polític de l'Acció Francesa, d'un concepte d'un art nacional, d'un nacionalisme. Penseu que en aquell moment, aquí a Catalunya, després amb la mort del Prat de la Riba, les polítiques culturals del noucentisme recularan, però entrarà en marxa uns realismes al mig d'Europa. I Pla, en certa manera, aquesta estètica més dogmàtica la publica en aquests articles, que un dels protagonistes serà l'Enric Casanovas i l'altre serà el Joaquim Sunyer. La plaquet que ell acabarà publicant i que s'acaba publicant quan ell ja està a París, qui fa tots els arranjaments és l'Alexandre Plana, amb el permís de Pla. I aquí el que fa ens està ensenyant un escultor que s'emmiralla sobretot en les arrels clàssiques, en Grècia. Parla del Casanovas que ha observat, per exemple, els frisos del Partenó en el British Museum de Londres. És el seu referent estètic. L'altre artista que per Pla el marca moltíssim i és molt important és el Joaquim Sunyer, pel qual té una gran admiració, sobretot perquè és l'altre gran pintor de símbol noucentista. Amb en Sunyer, ell quan parla en els seus homenots explica que el primer cop que es coneixen és a París, però a través de la correspondència que la família de l'arxiu de la família Sunyer ha tingut la generositat de deixar-se, hem pogut descobrir que ja hi ha unes cartes i unes postals que es creua Pla amb en Joaquim Sunyer abans de l'estada de Sunyer a París. Per tant, ja hi ha una relació precedent i Pla coneix l'obra de Sunyer quan ell ja es trasllada a París per fer que està treballant per la publicitat per publicar els seus articles i en Lluís Garriga, que era un gran col·leccionista, compra una gran col·lecció molt important del Joaquim Sunyer. I ell allà coneix
tota l'obra de Sagnier del període de França i després les teles dels anys 20. Nosaltres a l'exposició tenim una obra de l'etapa de París i una obra meravellosa de l'any 21, que és La nena dels préssecs, que és aquest Sunyer que Pla el bateja com el renaixement de Joaquim Sunyer, perquè és aquest contacte del Sunyer amb el paisatge, que és el que Pla sensibilitza i li interessa moltíssim. Per conèixer més detalls de la vida de Pla quan es trasllada a París, tenim la correspondència amb el Josep Maria de Sagarra. És un Pla que viu una bohèmia absolutament negra, que té molts problemes econòmics, que la publicitat li paguen una misèria pels articles, que està buscant el seu camí, que té el repte de fer una novel·la, però els seus millors amics són escriptors, són artistes, són pintors. Això sorprèn també, a part d'aquest gruix d'intel·lectuals que és l'Alexandre Plana o bé el Josep Maria Junoy, que és molt important. De fet, aquí a l'estiu del 20 es trobaran Josep Maria Junoy i Joaquim Sunyer, hi ha una fotografia, la trobeu en el catàleg, plegats en el Portbó, fent tertúlia, i és aquesta mirada cap al Mediterrani. Hi ha una dedicatòria que li fa Alexandre Plana, en Josep Pla, del llibre que Plana publica sobre Joaquim Sunyer, i parla d'aquesta sensibilitat, d'aquesta llum del Mediterrani, d'aquesta ombra, tot això. De documents també que ens expliquen de la vida de Pla a París amb aquesta penya, amb aquests amics artistes, tenim una postal i una carta que escriuen en Francesc Pujols, el filòsof de la Torre de les Hores, que en aquell moment exercia com a crític d'art, i la signen plegats el Domènec Carles, el Ramon de Campmany, els germans Montpou i el Joaquim Borralleres, que en aquell moment es trobaven a París. I li diuen, i cito, diu, us dediquem un segador sota voce, que es fondran amb els que ara a tota veu esteu entonant, presidits per en Jofre. Aquesta petita penya, conscient i organitzada, molt amarada de París, recorda malgrat tu Barcelona i a més cadascú el seu racó de terra catalana. I comencen a recordar la terra catalana des de París. Diu el Pla, l'Empordà, en Campmany, Canet, els Montpou, la Costa Brava, en Carles, Olot, en Garriga, Badalona, l'infrescrit Pras de Lluçanès, adeu, visca la penya, visca París i visca Catalunya. I el Domènec Carles afegeix, diu, viva l'Espanya libre de la Catalunya. Salutacions, Estem parlant del 27 d'abril del 1920. Fixeu-vos que ve de lluny, tot això. Doncs bé, són aquest grup de catalans que es troben i s'intercanvien i que fan tot un cenacle molt i molt intens. Pla dedicarà diversos articles a aquests artistes, entre ells el Domènec Carles, que a més li publicarà un llibre a l'any 28 i també col·laborarà en el llibre de memòries d'un pintor d'en Domènec Carles amb el pròleg, i parlarà dels bodegons inflats de vida fent referència al Domènec Carles. Amb qui també mantindrà molta relació serà amb el Lluís Mercader. En Mercader, Pla el considerarà un pintor que treballa dins d'aquesta estètica postimpressionista. De fet, Mercader farà una exposició a les Galeries Dalmau. Pla tindrà amistat amb en Josep Dalmau, hi ha correspondència entre ells dos, i Pla presentarà aquesta exposició a les Galeries Dalmau, i plegats amb el Pere Inglada se n'adonaran que el que fa aquí Mercader és que acaba tenint un protagonisme molt important i no es deixa influenciar per l'obra de Sisley, perquè és l'entorn on habitualment treballava Sisley. Amb qui també comparteix Pla hotel és amb l'Enric Cristòfor Ricard. I de fet Sunyer els diu el trio de l'Hotel Rouen, perquè el tercer era el Joan Miró. Joan Miró viu també en l'Hotel del Rouen juntament amb l'Enric Cristòfor Ricard, tenen una gran amistat, i el que farà Pla amb en Josep, amb en Miró, serà riure'ns-se d'una manera bastant cínica, per dir-ho d'una manera. Vull dir que parla amb una carta de l'Enric Cristòfor Ricard que ve a dir que diu en Joan Miró ha estat uns dies aquí, diu, però no ho sembla perquè com no li he sentit la veu. És la carta en directe en el mateix moment. Després, posteriorment, quan parlarà de Miró, dirà que en farà tota una mena de caricatura, però la relació de que realment una persona tímida es demostra en aquesta correspondència. Però no podem perdre de vista que la relació és estètica, és a dir, a Pla, per exemple, no entén la pintura de Miró. Com no l'entén, se'n riu. És una actitud. El que està fent és caricaturitzant el personatge de la mateixa manera que ho farà també amb els mateixos artistes cubistes o vanguardistes. Amb en Josep de Togores, per exemple, també en farà un tracte en certs moments, perquè quan ell faci el canvi cap al surrealisme tampoc ho acabarà d'entendre. L'any 24, perquè de fet Pla s'està a París fins al juliol
després és acomiadat perquè plagia un article del diari Le Temps, i en Jordi el fa al carrer, els seus amics aconsegueixen que el readmeten i al setembre tornem a tenir a Pla a París. Hi ha una carta que Pla escriu a Enric Cristòfol Ricart i ens adonem de la seva bohèmia negra. I, per exemple, li diu Pla a l'Enric Cristòfol Ricart, diu, ara hi soc sol, amb la pipa a la boca, fumant, llegint, divagant, o escriure fins a les 2 o les 3. Vaig sovint a Montparnasse, avui he dinat amb en Mercader. És la seva vida de bohèmia, fa flaner, totalment. I a més, publica també articles d'exposicions d'artistes catalans. Ell reivindica la pintura catalana que segueix aquesta línia del realisme. Això no ho podem perdre de vista. En una carta d'en Segarra diu, em sembla que avui el més fort moviment pictòric és a Catalunya i que els nostres artistes van un sabulla. I després diu que els francesos no tenen res a fer-hi. I la seva admiració amb en Sunyer la torna a expressar el 10 de juny del 1920 en en Segarra. Diu, en Sunyer, que ara ha passat uns dies aquí, ha tingut un verdader èxit de diners i de l'altre no seria aventurat dir que en Sunyer amb el temps s'imposarà a París com el primer de l'època, de la qual em sembla que n'hem d'estar tots molt contents. Per tant, tota aquesta relació és fruit també del seu propi cànon estètic. Amb qui mantindrà també una relació propera serà amb el Manolo Hugué. De fet, hi ha una carta que s'escriuen entre el Feliu Elias cap al Manolo Hugué, a l'APA, que de l'any 20, que li pregunten al Manolo Hugué, diu, i el llibre d'en Pla com va? Quan sortirà? Què vol dir? La vida de Manolo, contada per ell mateix, que es publica l'any 1928, que ha estat un referent molt important de dades per conèixer molts aspectes, no només de la vida del mateix Manolo, del seu context, de la seva vida bohèmia a París, a Barcelona. De fet, es coneixen el Lion d'Or, Pla i Manolo, l'any 1919. Però sabem que el 20, per aquesta carta, ja hi ha el projecte de començar a redactar aquest llibre de la vida de Manolo. De fet, Pla visita Manolo Hugué l'estiu del 1920, quan se'n va a Puigcerdà. A Puigcerdà coincideix amb en Josep Maria Junoy, amb en Deodat de Severac, i amb en Francesc Macià, i fa la visita al Manolo Hugué. I allà és l'embrió del que serà després la vida de Manolo. Hi ha unes cartes que trobareu a dalt d'una correspondència que Manolo té moltes ganes cada vegada que en Pla el va veure, però la relació s'acabarà quan es publiqui la vida de Manolo. Per què? Perquè l'anècdota guanyarà a l'obra. Segurament això molestarà o ferirà en certa manera en el mateix escultor. El referent estètic per l'escultura, per Pla, és claríssim, l'Arístides Mallol. És un referent, aquesta mirada cap als grecs, cap a la Grècia clàssica, és un dels elements que sempre discuteixen a l'Enric Cristòfol Ricart. Pla li diu que després dels grecs ja no hi ha res més a fer-hi, és el límit. I Ricart diu que en Pla no té raó, vull dir, no comparteixen aquesta mateixa visió de l'art. Per tant, quan llegim a Pla, hem de tenir molt en compte els seus referents estètics, cap on s'encamina. I que tot el que després trobarem en els homenots i els retrats del passaport té a veure amb aquest context cultural que ell viu. L'altre artista que també marcarà serà en Manuel Umbert. Li tindrà una gran admiració i un gran respecte, perquè és un home pulcre, perquè és un home que treballa d'una manera molt detinguda. I a més, l'Umbert, penseu que ell és dels primers que va a París, que manté relació amb l'Amadeo Modigliani i que segueix aquesta línia del realisme. Pla publicarà un article de l'Umbert l'any 27, defensant la seva obra, sobretot per aquesta línia del realisme, que és el que a ell li interessa, no? Sense cap mena de dubte. A banda, Josep Pla tindrà molta relació amb el Pere Inglada, que era un gran dibuixant, il·lustrador, amb un gran prestigi de publicar dibuixos entre Barcelona i París. I en Pere Inglada, tots dos participaran al Saló de Tardor a París, rebent tots els artistes catalans que vagin exposant aquest Saló de Tardor i organitzant una mica com col·locar les peces, no? El Pere Inglada, a les seves memòries, explica com els artistes catalans es barallaven entre ells, d'aquí tenia que posar el quadre aquí davant de l'altre, no? Vull dir, coses típiques. Però Pla, arrel d'aquesta exposició, publica un article en una revista francesa que es diu L'Amour de l'Art. I en aquesta revista francesa el que ell fa Pla és explicar tots els primers artistes, fer una referència dels primers que van anar a París, Santiago Rusiñol i Ramon Casas, a darrere hi haurà el Picasso i els joves, i defensa aquesta pintura catalana i aquesta pintura catalana que té una mirada cap a París i cap a l'art francès. I diu, el nombre de gènes artistes que vien en comunitats le credo de la influència francesa s'aclà tous les jours. Si tot les Umbert, Enric Cristòfol Ricart, Miró, Espinal, Vayreda, quan diu Vayreda vol dir Francesc Vayreda, el fill del Joaquim Vayreda, Togore, Sala, Domingo. Fixeu-s'hi, és una defensa cap a aquesta generació d'artistes que treballen amb una estètica del realisme. I aquí també hi col·loca Miró.
Marat Camiró en algun moment li farà alguna crítica i li dirà que ell segueix massa la moda. Diu, fas aquestes abstraccions perquè has d'anar a la moda. En certa manera no entén, realment és que té un concepte de la pintura que no entén cap aquesta estètica. I per tancar una mica, l'exposició se tanca quan Pla se'n va a Lisboa l'any 21 a cobrir tota l'exposició d'artistes catalans a Lisboa. Qui en té cura és el Feliu Elias. Amb el Feliu Elias, Pla manté una amistat i un gran respecte. Pla li té molt de respecte a Feliu Elias per la seva estètica del realisme, aquest pur, tan ben delimitat, tan curós, tan perfecte. Tot i així, li retreu que la tria que ha fet a Lisboa ha quedat curta. Que realment els artistes que hi ha allà, diu que hi ha molts altres pintors molt més representants de la força de la pintura catalana. Però li té un gran respecte en aquest sentit i és una via també entendre que quin paper juga APA, Feliu Elias, dins la línia del realisme a Catalunya i de tots aquests artistes que treballen cap a aquesta direcció. I amb qui també mantindrà relació Pla serà amb el Joaquim Claret, que era un escultor de Camprodon, que exposa en aquells moments a París i que, a més, Pla li publicarà un article de l'exposició. Finalment, Pla publica un article al Pere Pruna quan ell exposa l'any 1925 i en aquest article aprofita per parlar de Picasso i ve a dir que, diu, que de fet, el que fa Pruna, fins i tot estèticament i tècnicament, és més avançat que el mateix Picasso. Però quan parla de Picasso li té un gran respecte. Li diu Pau Picasso. Per què? Perquè ell considera que en Pau Picasso el que fa és ajudar els artistes catalans que han anat a París a buscar oportunitats, a buscar ajudes, i ell els hi obre la porta. Des d'aquest punt de vista sí que li té un gran respecte a Picasso. Una altra cosa és que se li enrigui estèticament perquè diu que crea modes i estètiques, però la feina que fa Picasso amb ajudar i rebre i donar doncs, contactes amb els artistes catalans que arriben a França, a París, i que estan totalment perduts i desubicats, aquesta generositat de Picasso, Pla la reconeix amb un parell d'articles i crec que això cal dir-ho perquè realment és així. I l'exposició es tanca amb l'escultura del Josep Dunyach. Dunyach, el matrimoni Dunyach, viuen a París. De fet, Pla marxa de París el gener del 21, però després, a mesura que fa de corresponsal en els diferents països, Florència, Roma, Berlín, Londres, sempre hi ha una parada i fonda a París, sempre hi ha aquest retrobament amb aquests amics catalans i el matrimoni Dunyach viurà a París un cert moment i Dunyach farà un retrat de Josep Pla, que el tindreu a l'exposició, i aquest retrat té una estètica absolutament realista, molt innovadora, jo diria. Folch i Torres escriu en un article, diu, el de l'escriptor Josep Pla és d'una veritat tan esqueixada, d'una realitat tan expulsada de romansos com un paràgraf de l'autor de Coses vistes. Fixeu-s'hi. Crec que en aquest retrat del famós cronista de la publicitat hi tenim una de les mostres més crues i més fortes de realisme escultòric que mai s'hagi donat a Catalunya. Per tant, aquest realisme que Pla defensa en els seus articles n'acaba sent protagonista, finalment. I bé, i això és una mica tot. Jo agrair doncs, tota la feina que hem fet amb la Fundació Josep Pla, amb tot l'equip, en Carles Fargues, que ha aconseguit reordenar tots aquests documents, totes aquestes obres, recol·locar aquelles vitrines, que estan plenes de documentació, com una mena de trencaclosques, difícil d'encaixar, i ho hem aconseguit. A l'Enric Bruguera per les fotografies, i ha sigut un goig, i gràcies per tot. Respecte a això, evidentment, convidar tothom a veure l'exposició.
gestió i també per a cap. Però abans d'acabar, me deixareu parlar d'una altra cosa que no és un llibre de l'institució. Abans he estat parlant amb l'Albert, amb una mica l'Albert, que hem fet anys junts a l'Ajuntament, i ara estem aquí amb el patró, i no sé si algun altre patró, que això també s'hi afegeix. Us haig de dir que... Sí, que toca. Us haig de dir que és un dels últims actes. Tindrem la teva oportunitat de fer-ho, eh? Tindrem la teva oportunitat de fer-ho, he fet un amic més ben organitzat, però avui amb la gent d'allà jo crec que toca. És un dels últims actes que tenim a l'Anna com a directora de la Fundació Pla. Se jubila i no passa millor vida, sinó que passa millor vida millor. A viure la vida que passa, a viure la vida millor. I jo crec que, com toca a mi com a alcalde, i parlo també en nom de l'Albert, com a persones que m'han tingut una responsabilitat política i que som aquí amb aquesta responsabilitat política que ens ha tocat en aquest petit temps de la Fundació, agrair tota la feina que s'ha fet en aquesta Fundació. Difícilment trobarem fundacions que amb els mitjans que tenen i amb el tema que té, que és un escriptor que ha escrit molt, hagi fet tanta feina. I a vegades en parlàvem i nosaltres estaríem molt contents que altres entitats que tenen molts més mitjans tinguessin l'empenta que ha tingut al llarg de tots aquests anys. 30 anys? No. 23. 23, 24. I aquesta presència. Però sobretot perquè ha sigut impregnant aquesta fundació, no de focs artificials d'un artista, perquè clar, no era així. Però vam discutir, perquè no havíem parlat amb tu, que ara que va fer 40 anys amb la mort de Pla, un digital espanyol criticava que les autoritats no havien fet el reconeixement merescut a Pla per als 40 anys de la seva mort. I vas dir, tu no tens ni puta idea del que estàs parlant. No tens idea del que estàs parlant. Perquè s'ha fet i hi ha hagut un reconeixement i un recolzament. Per exemple, per posar un petit exemple, l'últim president de la Generalitat li deies Pla i el tenies aquí, amb les perdenyes i tot, el tenies aquí de seguida. Hi ha hagut sempre un reconeixement de Pau. El que passa és que Pla no és un artista, els que el coneixeu i el coneixeu bé, no és un artista de focs artificials, no és un artista de fer, és un artista de passet a passet. Maria, el que ho coneixes, tu l'has de fer. I jo crec, Anna, que Pla estaria content d'aquesta feina de formigueta, com ell feia d'escriure, aquesta feina de formigueta que ha fet la Fundació. I amb la part política que no ens correspon, i parlo amb el nom de l'Albert meu, agrair-te que ens hagis deixat aquesta Fundació com un patrimoni de Pau Alcamí. Un patrimoni que durarà, que continuarà, però que té uns fonaments molt ben posats, que els has posat tu durant aquests 20 i escaig d'anys. La Fundació es ve creant als anys 90, no? La Fundació era dels 30, que és aquí, avui ho he buscat avui a l'Arne, però bé, va ser la Fundació que es porta que va fer la Casa de Cultura, els llibres, tota la història, però aquí la casa d'aquesta, no sé, vull dir recordar més, aquí en Ferri Sunyer, com a alcalde, que va creure Quim Torró, en aquella època, i en Josep Martínez, però sobretot a la part política, Quim Torró i Ferri Sunyer són els dos polítics que del davant, doncs, la casa aquesta, però aquesta casa i d'exemples de cases que s'han fet per fer fundacions, per fer homenatges, moltes segur que us ho coneixem, però que hi hagi el contingut, que s'hagi fet el contingut i que hagi tingut la vida que ha tingut aquesta aquí dintre, en trobarem poques. I això, no ho dic jo, tinc tots els que estan aquí, és gràcies a tu, Anna, i a tu, Anna, que hi ha aquesta feina. I tindrem oportunitats, i tindrem oportunitats d'agrair-li que encara fem dies, encara anirem fent alguna cosa, agrair-te aquesta feina que faci, però aquí toca, no? Té com a exposició sobre ell, està l'última, com a directora. Però és que, Albert, una altra cosa és que després l'anem a buscar de tant en tant, això que fem nosaltres a vegades, Albert no va plegar de l'Ajuntament i aquí ja el tenim, segur que comptarem amb la Iona, amb gent que té aquesta coneixença, segur que comptarem amb tu, però no ja amb aquesta responsabilitat d'ànima, de dir d'ànima a la Fundació, i això volia dir avui que una vegada més tenim un públic, sinó en ple, perquè no hi ha ningú més. Sí, per tots. I doncs, molt agraït pel teu. Gràcies.
gairebé fer discursos i que m'acosta molt, però en tot cas tampoc pensava que ara no sortiries amb aquest integrat, perquè a mi tocava l'exposició, la Marina Rona i el Pala Fuller i París. Ah, sí, això ha sigut un goig, la veritat és que sí. Res, simplement agrair les paraules de Josep, de l'alcalde. Jo, encantada de la vida de continuar, evidentment, col·laborant amb la Fundació i amb el que faci falta. Res, simplement és un canvi d'etapa i aquí no s'acaba res, comença una altra cosa i esperem que continuarem col·laborant i treballant d'una altra manera, però també tots junts, moltíssimes gràcies per tot. Jo reprendria el fil de la feina que tenia per fer. Bé, simplement per reprendre el fil, moltes gràcies a la Mariona, a tots vosaltres, sobretot als prestadors de les obres que tenim a dalt a l'exposició, perquè, com deia ella, doncs, sense la vostra col·laboració, que molts sou aquí i us agraeixo molt que hàgiu vingut, doncs l'exposició no es podria haver fet. Simplement ara, altres detalls de tipus més tècnic. Sabeu que estem en pandèmia, desgraciadament, i que per tant el que podria fer ara és pujar-me a l'exposició. Ho podeu fer, evidentment, però us agrairíem que ho féssiu en grups petits i que mentrestant, per passar l'estona, mentre no estudi, vosaltres baixeu, doncs podeu fer una copa de cava al pati, que avui fa airet i per tant hi estarem bé. I llavors a l'hora de marxar, si voleu, hi ha la possibilitat de marxar també per la porta del casal i d'aquesta manera no ens trobarem tants en el mateix espai. Doncs bé, a part de tot això, moltes gràcies a tots i fins a la propera.